dia, us estava esperant. Estic aquí completament, doblement confinat. Estic aquí confinat jo, però aquí hi ha un altre col·lectiu que també ho està de confinat. Són protons. No rieu que esteu format de protons. De protons, d'electrons i de neutrons. Per tant, parlar de protons és parlar d'una tercera part del que som. I aquí en tenim dos feixos perfectament confinats, allà a Ginebra, a l'accelerador, perquè els volem accelerar. Quan els tinguem accelerats començaran a haver-hi meravelles aquí dins, meravelles de la tecnologia i de la ciència. Jo voldria que m'acompanyéssiu a mi a veure-ho. Entreu. Ara ja tenim els dos feixos ben definits. Doncs ara el que fem és, fixeu-vos, injectar-los en una anella més grossa, en la qual l'objectiu és sincronitzar-los perfectament. Per què us volem sincronitzar tan bé? Doncs fixeu-vos, perquè aquí en els dos extrems de l'anella hi ha dues sortides. Una sortida per aquí i una per aquí. Ara aquests feixos sortiran un per cada una de les sortides. I per què volem fer això? Doncs fixeu-vos-hi bé, ara amb la perspectiva. Els estem enxufant a les dues anelles principals, les grans, aquestes que es pinten a sota de Ginebra, a sota del llac, fins i tot s'esquematitzen, mirem-los bé, aquí figura que estan girant els dos feixos de protons en direccions contràries, i aquí dalt doncs estem tranquil·lament, un bon dia, com nosaltres estàvem el dia següent de quan vam venir-hi, aquí asseguts en un banc, me'n recordo de com ens vam estar empenyent, corrent, rodant pel parc parlant de les lleis de Newton. Va ser un moment màgic que a mi m'agradaria molt repetir. Però ara hem de tocar de peus a terra, o més ben dit, de peus a sota terra, i anar a veure realment el que hi passa aquí. Perquè la tecnologia i la ciència juntes fan meravelles. Fixeu-vos bé que aquí el que ha passat és que ja tenim els dos feixos que estan voltant. I dius, i no xoquen? Bueno, és difícil, s'han d'ajustar molt les condicions per aconseguir que al final col·lisionin. Ja han aconseguit les col·lisions. En què consisteix això de la col·lisió? Doncs no és més que obtenir una grandíssima quantitat d'energia, la que porten cada un dels protons, en un espai molt reduït i en un temps molt reduït. Una gran quantitat d'energia, tota la que portaven els protons. I què fem amb aquesta col·lisió? Doncs, entre altres coses, esbrinar com va anar el Big Bang, tractem de reproduir les condicions d'energia tan brutals que hi havien per conèixer els nostres orígens, per buscar i trobar el bosó de Higgs, que és el responsable, gràcies als bosons de Higgs, doncs, de tanta energia que hi havia a l'origen de l'univers, es va començar a produir la matèria. La matèria existeix perquè hi ha un camp de Higgs. I tot això, com ho fem? Com ho contem ara, tot això que està sortint cada vegada? En què consisteix això? Home, doncs penseu que aquí s'està produint una enorme quantitat d'energia en forma de partícules. Partícules ara diferents ja dels protons. D'alguna manera estem intentant seguir l'equació de l'Einstein, aquella que diu que energia i massa són equivalents. El que passa és que nosaltres normalment estem acostumats a veure processos en els quals una mica de massa es transforma en un món d'energia. Per exemple, a Hiroshima es va transformar 1 gram de massa en energia. 1 gram. Tot el que va passar allà a Hiroshima.
Després nosaltres ho hem fet una mica més controladament a les centrals nuclears. Transformem massa, poca, en energia, molta. Però el procés invers és el que estem fent aquí. Aquí estem intentant que d'una disponibilitat molt gran d'energia, després de la col·lisió, es pugui obtenir una mica de massa en forma de noves partícules, entre elles el Higgs. Però aquí n'hi ha moltes més. I tot això com ho comptem? Perquè n'està sortint molt i ho hem de comptar. Doncs a base d'una altra meravella de la tecnologia. Si ja hem tingut que posar meravelles aquí, d'obra civil, d'electrònica, d'enginyeria, de tot, ara l'electrònica, una vegada més, el que té és el repte de detectar tot això. I aquí hem de posar multitud, molts sensors perquè es puguin enterar de quin tipus de partícules ve. Això és una altra meravella de la tecnologia i la ciència. I quan ja ho tenim detectat, tot aquest núvol de senyals que s'està generant, com ho digerim això, com ho processem? Ara ve l'altra meravella, la meravella de la informàtica i l'estadística. La informàtica, que és la que recull i tracta les dades, aquesta quantitat tan enorme de dades en poc temps, i l'estadística, que a base de programes aplica els conceptes més sofisticats de l'estadística per poder treure conclusions vàlides sobre el que està passant amb tota aquesta gran diversitat de partícules. I de tot això, què en traiem? Ara que ja sabem el boson de Higgs, doncs dues coses. Una, el que podríem dir la ciència pura, conèixer els nostres orígens, poder seguir avançant en el coneixement, cosa que la humanitat no aconseguirà aturar mai, la curiositat sobre el nostre entorn i nosaltres mateixos, però també en traiem molts beneficis en tecnologia, sense anar més lluny. A Cerdanyola, aquí al costat tenim el sincrotró ALBA, que també és un accelerador de partícules. Més modest, accelera electrons en comptes de protons i no té objectius tan bèsties com els de fer-los xocar. No. El que fa és accelerar-los perquè quan els electrons s'acceleren també a prop de la velocitat de la llum, doncs emeten llum. Emeten una llum que va des de l'infraroig fins a gairebé els rajos X, passant pels visibles, pels ultraviolats, i aquesta llum tan rica, la llum de sincrotró que se'n diu, és una llum que serveix per a la investigació aplicada. I aquí venen empreses de farmàcia, d'enginyeria, d'investigació d'estructures, de bioquímica, perquè utilitzem la llum i què li passa a la llum quan travessa les molècules del producte que investigues per saber com és el producte que investigues. I això interessa i els clients paguen per això. De manera que la tecnologia d'acceleradors és una tecnologia també útil. Espero no haver-vos avorrit. Penso que la ciència, digerida amb paciència, pot arribar a ser fascinant i m'agradaria traslladar-vos aquesta experiència personal. Espero que ens veiem més sovint. Per aconseguir-ho, no sé si servirà que jo us proposi alguna cosa i algú que em contesti, algun càlcul, algun problema. Us ho posaré senzill. Sabeu, ho hem dit, que a l'anella grossa els protons s'acceleren a la velocitat de la llum, gairebé a la velocitat de la llum. Valen números rodons, Jo us preguntaria que si l'anella grossa té 27 quilòmetres,
Quantes voltes els hi fem donar als protons? Cada segon. Números rodons. Em bastarà. Números rodons. Voltes per segon en l'anella grossa. Moltes gràcies a tots per la vostra atenció.